I s'imaginen viure com ho feien els nostres avantpassats a l'època del Paleolític o Neolític? Costa d'imaginar, oi? Doncs ara, una entitat d'Aldover ha creat diversos tallers per viure aquesta experiència i divulgar sobre aquesta època. Entre d'altres, ensenyen a construir caixes de nou, tendes de campanya, i tot a partir d'elements naturals, com no podia ser d'una altra manera, perquè en aquella època massa recursos tampoc tenien. Roger Font, tot plegat s'ensenya amb l'objectiu de preservar la natura i no generar tants residus, veritat? Exacte, Jordi. Principalment preservar la natura i utilitzar tots els seus recursos per no generar residus, perquè al final, en la cabanya on estem nosaltres ara mateix, s'utilitza excrement de cavall i, en aquest cas, fang, també per poder fer aquesta paret d'aquí, que és la paret d'una cabana que no està acabada. Al costat n'hi ha una altra que sí que ho està, per veure l'exemple final. Aquest, per exemple, seria una aproximació dels forns que feien servir en la prehistòria per poder cuinar dins de les cabanes, i si surt cap a fora, veurem tot l'entorn i tot el que hi podem trobar en un espai que interpreta o vol aproximar-se a com vivien en aquell temps. Parlem amb el Marco, que és el propietari de tot aquest espai. Explica'ns què és el que s'ofereix aquí i com has construït tot això. Bé, són gairebé 3 anys de construir tot això per a portar públic o famílies, escoles, i que puguen interactuar una mica en els materials, en les matèries primeres, i acabar fent utensilis que tinguin una aplicació útil. Llavors, podem fer talla lítica, podem fer la construcció d'una cabana, podem fer un forn, podem fer ceràmica, inclús les cuites. Bé, el ventall és bastant ampli. Volem ensenyar-vos la porta d'aquesta cabana, que és molt gran. Habitualment, en aquella època no ho eren tant. De fet, allà n'hi ha una al costat, no sé si ho veurem al fons, que té una porta bastant més petita. Per què aquesta cabana no està acabada? Quin exemple suposa? Bé, esta té l'obertura així gran perquè vaig pensar que en algun moment vindrà algú que tingui mobilitat reduïda. Llavors necessito un espai que puguen entrar i que puguen veure com és l'interior. Les altres, com és una obertura molt petita, se fa una mica dificultós entrar-hi. Anem apropant-nos a poc a poc a la zona on s'estan fent els tallers, perquè en aquest espai també hi podem fer tallers. Marco, què és el que s'ofereix i a quin públic està adreçat? Famílies, escoles, grups d'amics, i els tallers hi ha una varietat immensa, com t'he dit. Ara estem veient, anem a parlar un moment amb ells. Marcos, si m'esperes un moment. Leire, ¿tú qué estás fent, per exemple, aquí? Pues yo estoy haciendo un cesto de esparto. Queda en principi més o menys com aquest que hi ha aquí, eh? Bueno, lo intentaremos, lo intentaremos. Bueno, vas bé, eh? És molt complicat o què? Bueno, es laborioso. Lo más difícil es el principio, pero bueno, Marco nos ayuda, así que bien. Ho portes bé, eh, Bec? És el primer que fas? El primero. Molts ànims, Leire. Continua, continua. Gràcies. I volem parlar també amb el Lluís, que el tenim aquí. Lluís, què estàs fent exactament aquí? Estic foradant un abalori o peces decoratives amb pissarra i en una part del projecte, que és foradar-les, per poder-les penjar, bàsicament. És la primera vegada que vens en un taller aquí? No, no, he vingut bastantes vegades. Què et va despertar la curiositat per vindre aquí a poder fer totes aquestes manualitats que es feien en la prehistòria? Sempre m'ha agradat amb interès tot el tema del paleolític. I el Marco, tenir-lo tan a prop és un privilegi i s'ha d'aprofitar perquè val molt la pena, sap del que parla i ho fa bé, i ho fa bé. Doncs deixem que continuem amb el taller. Moltes gràcies a Lluís també i a les dues companyes que també estan aquí fent activitats. Marco, volem anar ràpidament cap a dins, perquè a part de tot aquest exterior que tens aquí, hi ha un museu que ara veurem què és el que hi podem trobar dins. Sí, bueno, és una petita exposició on hi ha dos conjunts de vitrines diferenciades, on a un costat hi ha les reproduccions que fem amb les nostres pròpies mans, no? Hi ha ceràmica, hi ha puntes de fletxa de sílex, hi ha ganivets. Bueno. Déu-n'hi-do, un munt d'elements. Marco, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. No ens dona temps a veure res més, però si ho voleu veure, Jordi, heu de vindre aquí, a Aldover, on no són ells, o si no, buscar-los a través de les xarxes socials per contactar amb ell i poder vindre a fer tallers i aprendre a viure com es vivia la prehistòria.
Roger, jo el que vull veure és com t'arromangues les mànigues de la camisa i barreges una mica excrement de cavall amb aquesta palla per anar acabant la paret d'aquella cabanya, eh? Que tu molt pressionar els altres, però tu poc treballar. Això... No, no, això... te prometo que avui faré algun dels tallers que estan fent aquí fora. Alguna Vinga, cosa he d'aprendre. Anima't, clar que sí, nosaltres també ens animarem a baixar. Moltes gràcies. Sabeu com vivien els nostres avantpassats durant la prehistòria? La resposta està en els llibres de text i el Dover, al Baix Ebre. Aquí una entitat ha recreat un poblat on ensenya a través de tallers el dia a dia de fa més de 12.000 anys. Roger Font, Canal Terres de l'Ebre, la veritat és que t'esperava més a la moda. La camisa, vale, però l'americana jo no la veig, d'aquella època. No ho és, no pega molt en aquest entorn. De fet, en aquesta cabana on estem ara, Pere, bona tarda, és una cabana que no està acabada, i no està acabada perquè us ho volem ensenyar com es construïa en aquell temps, en aquest cas, les construccions on vivia la gent. En aquest cas, aquest fang d'aquí són fang amb barreja d'excrement de cavall, aquestes rames que són de la poda, i aquesta és una aproximació d'un forn amb el que es cuinava i amb el que acalentaven aquestes cabanes. El fang no l'has tocat, aquesta és molt gran, abans no ho era ni de... No l'he tocat, està barrejat amb una cosa que és millor no tocar-ho, eh? Dèiem, aquesta porta que és molt gran, però no ho és normalment, i volem preguntar per què aquesta tan gran l'ha ficat aquí el Marco, que és el propietari d'aquest espai, el divulgador de la prehistòria al Dover, a les Terres de l'Ebre. Molt bé, bones. Pues, l'obertura normalment és més petita, no?, a les cabanes, perquè no entri les inclemències meteorològiques. I aquesta és gran per si ve algú que té mobilitat reduïda, que pugui entrar còmodament, perquè les altres s'ha d'entrar una mica o acotxat o ajupit. Explica'ns, Marco, mentre anem a veure una mica l'entorn que hi ha aquí. Bueno, no sé si podrem veure molt perquè cau la nit i aquí no hi ha llum. De fet, és prehistòria total, perquè si no fos per una mica la il·luminació no podríem veure l'entorn, però hi ha moltíssimes cabanes i molts elements que quant de temps t'han portat a construir-los? Bé, fa un parell d'anys, o bueno, tres primaveres que porto construint, i ara hi ha arribat l'hora de fer tallers per a tot tipus de públics. Allà és com els que podem veure ara aquí. Què estan fent ells ara mateix? Bé, doncs hi ha tres persones que estan pulint, gravant i foradant unes pedres de pissarra, i hi ha la Leire, que està fent un cistell en espart. Deixa'm que vagi a parlar amb ells, Marc, un moment. Leire, explica'ns quant de temps portes fent aquest cistell. Ui, pues estuve un dia, dos dies, como cuatro horas cada día, y ahora llevo un par. Ha de quedar més o menys com aquest, eh? Bueno, lo intentaré. No, yo creo que vas por buen camino, ¿eh? ¿Es muy complicado o qué? Bueno, es difícil. Lo más difícil es empezar, pero Marco nos ayuda, y luego ya lo demás es laborioso, es echarle horas. Doncs Leire, deixem que continuïs fent aquest cistell en aquest cas, i volem parlar també amb el Lluís. El Lluís en aquest cas està fent un forat tal i com es feia abans. Lluís, explica'ns per què estàs fent això. Estic fent un forat amb una balori de pissarra, que eren uns estris que es feien els de l'època paleolítica, a nivell decoratiu, i jo faig el que es foradà per poder-lo penjar, per poder demostrar la valori, i es forada, ja ho veieu, amb una punta de sílex. És molt complicat. O... No, has d'agafar-li el truquillo i es forada. Puc provar? Però saps què passa? Que he foradat a l'altre costat i ara no... Deixem-ho estar, no passa res, Lluís. Moltes gràcies igualment. Deixem que continuïm fent el taller mentrestant i continuem parlant amb el Marco, perquè volem anar fins a dins a un local on té ell exposats moltíssims elements. Lluís, no és l'única cosa que tens aquí a l'espai exterior. També hi ha una part interior que interpreta la prehistòria amb elements més petits, no? Sí. Bé, dins hi ha una exposició on hi ha dos conjunts de vitrines. Una, hi ha la col·lecció una col·lecció arqueològica que es va recopilar. És aquella d'allí? És aquella d'allí, que es va recopilar superficialment. I la que estem veient? I aquesta altra són els materials que anem fent en les nostres mans. Uh-huh. Val? Que hi ha bifassos, hi ha ganivets de sílex, hi ha ceràmiques, hi ha destrals, polimentades, hi ha una mica cistelleria. Déu-n'hi-do, Marco, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Tots aquests elements, bueno, aquests no, els que estàvem veient fins fa un instant, estan fets pel Marco, i la gent que vulgui vindre aquí a aprendre a fer tots aquests elements o aprendre a viure com es vivia en la prehistòria, és molt fàcil, buscant a les xarxes socials el seu nom, Marco Pla, o buscant Ebre i Bosc, que és el nom d'aquest entorn, poden vindre a aprendre i a fer tallers quan la pandèmia ho permeti. Si s'aixequen les restriccions, doncs aviat tota la gent que vulgui podrà vindre aquí al Dover a aprendre a fer totes aquestes manualitats prehistòriques.
S'aixequen, s'aixequen. A partir de dilluns ja podem moure'ns. Roger, moltes gràcies.